setembre. Nosaltres us demanem el vot per a aquestes candidatures, perquè aquestes candidatures, exactament igual que nosaltres, volen que Catalunya sigui una república lliure i democràtica, una república justa i solidària, i no volen que continuï sent una comunitat autònoma, perquè Catalunya no és una comunitat i malauradament cada dia és més autònoma. I si no deixem de formar part de l'estat espanyol, no serem gens autònoms, gens. I per això estem aquí. I estem aquí perquè volem triar els millors alcaldes i les millors alcaldesses. És veritat, és que és el que volem, els millors alcaldes i els millors alcaldesses. I per això us demanem que voteu els alcaldes i alcaldesses sobiranistes. Perquè o és que no són els millors alcaldes els que volen tenir molts més recursos, els que volen tenir més competències, els que volen tenir més autonomia local per ajudar als ciutadans que més ho necessiten. O és que no són els millors alcaldes i alcaldesses aquells que no volen continuar a formar part d'un estat que ens menysté com a catalans i com a ciutadans. O és que no són els millors alcaldes i alcaldesses aquells que volen deixar de formar part d'un estat que té ministres que banalitzen el feixisme dient que el català, dient que el castellà a Catalunya està tractat com en època de Franco al català. Això no pot ser. O és que no són els millors alcaldes i alcaldesses aquells que no volen ministres, no volen formar part d'un estat que té ministres que posen en risc la nostra seguretat com a ciutadans. Quins són els millors alcaldes i alcaldesses? Quins són? Aquells que volen que continuem formant part de l'estat espanyol? D'un estat que no vol ser, ni ha volgut ser mai un estat per als catalans. Perquè ha tingut l'oportunitat, durant 300 anys l'ha tingut i mai no l'ha volgut. L'estat espanyol no vol ser, ni és, ni ha estat mai un estat per als catalans. Ha estat un estat en contra de Catalunya. I els millors alcaldes i alcaldesses són aquells que diuen que hem de continuar a formar part d'aquest estat. Els millors alcaldes i alcaldesses són aquells que posen el futur de Catalunya en mans de l'estat espanyol? O els millors alcaldes i alcaldesses són aquells que posen el futur dels catalans i catalanes en mans nostres, a les nostres mans? Preguntem-nos quins són els millors alcaldes. Per què tenen tant d'interès en dir ara, no, és que ara es tracta d'unes eleccions, es tracta de votar el millor alcalde, de votar el que sigui millor per al poble. No té res a veure amb el procés. Què vol dir que no té res a veure? Ho té tot a veure, absolutament tot a veure, absolutament tot. No podem deslligar una cosa de l'altra, no ho podem fer. Els millors alcaldes i les millors alcaldesses són aquelles que estan compromeses en el procés, perquè són aquells que de veritat volen canviar les coses, perquè l'únic projecte realment trencador, innovador i de canvi, l'únic projecte és construir la República Catalana. No n'hi ha cap més democràtic, cap ni un, no n'hi ha cap més que hagi nascut i crescut des de baix com és aquest. Per tant, el projecte de construir la República Catalana és l'únic projecte, l'únic, que depèn absolutament de nosaltres. És l'únic projecte que no lideraran les elits econòmiques, per això ja estan en contra. I els millors alcaldes i alcaldesses són els que estan disposats a canviar, perquè saben que construir la República Catalana és l'oportunitat que aquest país necessita per fer les millores socials i millorar el benestar de tots els ciutadans. Per tant, nosaltres com a assemblea us demanem el vot per a aquestes candidatures. Us demanem el vot perquè entenem que aquests seran els millors alcaldes, els millors,
per als nostres pobles i les nostres ciutats. No aquells que ens estan demanant i ens estan dient esperem a veure el que passa perquè potser hi ha un canvi a l'estat espanyol i a veure el que passa. Nosaltres ens n'alegrarem moltíssim que hi hagi un canvi a l'estat espanyol, ens n'alegrarem moltíssim i els felicitarem, però de cap manera supeditarem el nostre futur al que passa a l'estat espanyol, de cap manera, perquè això no ho tenim representat i no ho podem fer, de cap manera. Molta marxa i esteu molt animats. I el que us he dit no és anar contra Espanya, no ho és, de cap manera. No, és que nosaltres el que volem és el que tenen. Volem un estat bé, el volem molt millor, no com el que tenen ells, però volem un estat. Ens el mereixem. És a dir, per què no tenim dret nosaltres a tenir un estat com el que tenen els espanyols? Un estat que els defensi, que es preocupi per ells, que se'l sentin seu. És exactament el que volem. És exactament el que volem. Nosaltres no anem contra Espanya. I també ho deia l'Eduardo, ni anem contra els espanyols, de cap manera. Al contrari. Al contrari. És que el 24 de maig guanyaran el Partit Sobiranistes gràcies al vot de moltes persones que se senten espanyoles. I és més, el 27 de setembre guanyarem la independència i podrem començar a construir la República Catalana gràcies a moltes persones espanyoles que se senten espanyoles i que votaran independència. Per tant, no anem contra els espanyols, ni anem contra Espanya, però necessitem un estat, perquè volem sobreviure com a poble, perquè no tenim alternativa. Aquesta és la realitat. No tenim alternativa. I nosaltres el que volem fer el 27 de setembre és començar a construir la República Catalana. Les eleccions del 27 de setembre han de ser el primer acte de construcció d'aquesta República Catalana. I de la mateixa manera que el 9 de novembre vam fer un acte de desobediència massiva, un acte col·lectiu de desafiament a l'estat espanyol, tots junts, i ho vam poder fer, perquè vam tenir els ajuntaments al nostre costat. Els vam tenir. Vam poder anar tots junts amb els ajuntaments, la societat civil, i vam entrar amb una dinàmica de provocació contínua. De provocació contínua. L'estat espanyol contínuament ens està provocant i cada dia més ho veieu. I a partir del 24, després de les eleccions, continuarà i s'incrementarà moltíssim. Una dinàmica de provocació, d'amenaces, de por, de mentida. No en feu cas. És la seva estratègia. No pot fer res més. No en fem cas. No pot fer res més. Només ens pot fer por, amenaçar, intimidar, desprestigiar, però no en fem cas. I sobretot no caiguem en provocacions. No en caiguem. És molt important. En bona part, la nostra imatge, la imatge del procés, depèn de la nostra actitud. Nosaltres hem demostrat davant del món la nostra manera de fer. És tan important el que han fet com la manera com ho han fet. És molt important el que han fet, molt. Però també la manera com l'han fet, de manera absolutament democràtica i pacífica. I així hem de continuar. No caiguem en provocacions, no hi caiguem, per més que ho intenten. És la seva estratègia. La seva estratègia és aquesta. Contínuament provocar-nos. Nosaltres no hem de caure. Nosaltres necessitem concentrar tots els nostres recursos i totes les nostres energies en explicar els beneficis de la independència a aquelles persones que encara no els ha arribat. Aquest és el nostre objectiu. Per tant, no perdem temps. Us ho demano, és molt important. No perdem temps
contestant al ministre Wert, no en perdem temps. Ara, això sí, el dia 1 de setembre, com un sol poble, a obeir única i exclusivament la llei d'educació de Catalunya, que és la nostra, per això l'ha aprovat el nostre Parlament. Actuem. I actuem en positiu, com sempre fem. Això és el que us demano, és molt important, és la nostra imatge. Nosaltres hem guanyat la batalla de la democràcia al món. L'hem guanyada. No hi ha cap president de cap país democràtic que ens hagi dit ni gosi dir-nos mai, que no podem votar, que no podem decidir el nostre futur. Mai, malgrat les pressions de l'estat espanyol. Malgrat les pressions de l'estat espanyol, ja tenim un país que s'ha pronunciat, que és Dinamarca. Ha estat el primer. Malgrat les pressions de l'estat espanyol. Per la manera com han fet les coses. I aquesta, nosaltres hem guanyat la batalla de la democràcia. I el 27 de setembre guanyarem la batalla de la independència. La guanyarem. Però hem de continuar com fins ara, treballant, esforçar-nos i sobretot explicant els beneficis de la independència a totes aquelles persones que encara no els hem explicat. L'Assemblea Nacional Catalana en Jordi Sánchez. Les darreres paraules de la Carme, i de fet podríem dir, ja s'ha tot dit. Crec que, com sabeu, millor que jo, substituir a la Carme és un repte tan difícil com guanyar la independència. Segur que abans guanyarem la independència que substituiré millor la Carme. Per tant, estigueu tranquils que abans tindrem la independència. Escolteu, molt breument, 3 idees. En primer lloc, l'agraïment i tot el suport a tots els homes i dones que el proper diumenge heu decidit comprometre-us una vegada més, probablement, amb el vostre municipi, amb la vostra gent, amb el vostre país, i que més ho heu fet aquest cop, sent conscients que estem a tocar d'allò que tantes vegades hem anhelat, allò que molta gent abans que nosaltres ho havia somiat, i que per primera vegada nosaltres, i amb certesa sabem que els nostres fills ho viuran i ho gaudiran, que és la llibertat d'aquest país, que és la República Catalana. Us agraeixo molt a la gent que el proper diumenge heu decidit fer un pas endavant a demanar la confiança dels vostres veïns i veïnes i que ho feu, la vostra responsabilitat en l'Ajuntament, feu allò que us heu compromès. És a dir, que poseu el vostre treball i esperem que les institucions, al servei de la gent, que és tant com dir, al servei de la independència d'aquest país. La segona cosa que volia dir era els que no sou candidats ni candidates, és a dir, els que serem també votants, perquè els candidats i candidates també són votants. I aquí equívoc amb el procés que formalment començarem el 27 de setembre i que culminarem ben aviat amb la creació de la República Catalana. Però no n'hi ha prou amb els que són. En falta encara molta més gent i per tant és molt important que tothom, com ja veniu fent probablement, però que no defalliu d'aquí fins al diumenge, us comprometeu també com a votants, com a electors, a buscar els vots sota les pedres. Amb quin objectiu? Amb què ningú es despisti. El diumenge, clar que votem projectes de ciutat, clar que votem equips d'homes i dones que ens han de governar els nostres pobles, però també votem un compromís per la independència. I crec que aquest és un element on tots hem de fer pinya, i per tant tots hem de fer aquest esforç d'anar a mobilitzar quanta més gent millor, perquè ningú tingui dubtes el diumenge a les 8 del vespre quan s'obrin les urnes, que qui ha guanyat en aquest país és la democràcia i és el compromís una vegada més a favor de la independència. I la tercera cosa lluny, efectivament, i
ho he dit en algunes declaracions, crec que el més difícil començarà el 27 de setembre. El 27 de setembre comença tot en aquest país. I hem d'estar perfectament conscients que els entrebancs seran enormes. Però també hem de ser conscients que el 27 de setembre s'obre la porta a allò que abans us deia que tots havíem somiat. I que ho farem. I que ho farem primer perquè hi haurà una majoria de gent d'aquest país que demostrarà que volem que el Parlament de Catalunya tingui una majoria inequívoca per iniciar el procés de desconnexió amb Espanya. I endavant.